El que més m'agrada, el seguiment dels alumnes nous. Això és el que més m'agrada, perquè realment és una tasca que no només és quan entra l'alumne i es matricula, sinó que comporta una sèrie de gestions més endavant i l'atenció amb els pares de l'alumne i el seguiment en si. Vull dir, això és el que m'agrada més, l'acompanyament amb aquests alumnes. Sentir-me com a casa. A mi la sensació de venir a treballar aquí, encara que sigui a Barcelona, o d'estar a escola, em produeix satisfacció, perquè a mi m'encanta la feina que faig, m'encanta servir a tothom, m'encanta estar per totes aquelles demandes que se puguin fer, perquè tothom pugui seguir fent la feina que necessita fer. I per mi no és com una feina, per mi és com un dia a dia de plaer continu, perquè estic a la meva segona casa.